Avui ha arrencat el primer dia de la Festa Petita de Blanes, en honor a Sant Bonós i Maximià, els copatrons. Aquest any, amb la novetat de que les figures del carrer Ample s'han renovat, amb la neteja dels vidres, que ara han deixat de ser translúcids i groguencs. Han fet un esforç magnífic, han quedat com nous, realment ara estan lluint com cal, no? Com cal que llueixin els nostres copatrons. I sí, felicitar l'esforç que han fet, perquè realment el vidre ha quedat translúcid, vull dir, es veuen espectacularment bé i també ha quedat molt bé, la veritat és que sí, d'aquí els vull felicitar. Ha sigut en aquest emblemàtic lloc del casc antic de Blanes que a les 9 del matí s'ha fet una xocolatada, que al final no s'ha vist afectada per les pluges que han caigut aquest matí. Tot un conjunt de regidors han servit als veïns que hi han participat, molts dels quals han vingut amb la seva pròpia tassa, una tendència sostenible que cada cop va en alça. Una dona deia, ai, quants anys fa que ho fem això i com m'agrada, no? Sí, és una tradició molt blanenca, la fem a l'agost, però bueno, la xocolata calenta sempre va bé. Avui a part el dia acompanya perquè ha plogut una miqueta, ha baixat una mica les temperatures. Avui dia de festa, festiu, perquè a part el vam declarar festiu en caure Santa en diumenge, i espero que la gent disfruti molt, gaudeixi molt d'aquestes festes dels copatrons. La veritat és que la programació jo crec que és molt potent, agrair com sempre la col·laboració de les entitats i res, felicitar la gent i que ho passi molt bé. Unes hores més tard ha tingut lloc l'ofrena floral als dos copatrons de Blanes, que a partir d'avui ja llueixen engalanats. En aquesta ocasió hi han participat regidors del govern, però també membres d'altres grups parlamentaris. Tots plegats han gaudit d'una tradició que, tal com diu el nom de la seva festa, és petita i senzilla, però engloba un immens sentiment i identitat blanenca. Acte seguit, qui ho ha volgut ha pogut assistir a un ofici solemne a la parròquia de Santa Maria. El plat fort d'avui seran les havaneres del vespre, que en aquesta ocasió ja és l'11a edició que es fan. La veritat és que les havaneres aquí som un poble mariner, tenim tradició de cançó de taverna, d'havanera, i sí, és l'11a, espero que es faci molt més. La veritat és que és una ballada molt maga amb el rock cremat, i la veritat és que espero que la gent ho gaudeixi molt, perquè realment és un espectacle molt maco de veure. Enguany volen ser de les millors que s'hagin viscut a Blanes.